Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Efectivament, el Naranjito pot ser una de les imatges del dia, però jo avui us vull despertar amb dues imatges més. Una, Pablo Ruz, situeu-lo, és a l'Audiència Nacional, fa les maletes i comença a fer rodar el primer bombo del cas Gürtel. Diu, home, per si de cas el bombo dels casos de corrupció no continua rodant a bon ritme per resoldre'ls quan jo no hi sigui, doncs Luis Bárcenas, Álvaro Lapuerta, senyor Correa, senyora Mato, 36 polítics i empresaris més, cap a judici. Us enfrontareu a multes milionàries i a peticions de presó. I això al Partit Popular li està passant el mateix dia que comencen a Andalusia les campanyes electorals dels diferents partits per aquest 22 de març. L'altra imatge amb què us vull despertar és aquesta. Imagineu-vos una passarel·la. Tenim una passarel·la ideològica al Parlament de Catalunya on hi ha situades en aquests moments 7 formacions polítiques. Convergència i Unió, Esquerra, el Partit Popular, el PSC, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, la CUP i Ciutadans. I picant a la porta, Podem. Imagineu-vos que són en un taller, fent-se un vestit. Tots tenen fil i agulla, patrons i tisores, i s'enfronten a una desfilada incerta. Milers d'ulls hauran de triar quin vestit han de portar. I com han de ser aquests vestits? Doncs clarament la ciutadania els està dient, tu, que tinguin tall net, que no tinguin replecs, que no tinguin falses costures, que siguin fets amb teles nobles i amb teixits que els hagin fet mans, que hagin treballat, sobretot en condicions legals. I aquí els teniu, tots al taller, sastres i modistes, provant-se els vestits. Aquest matí, el coordinador general de Convergència Democràtica, Josep Rull, ens ha d'explicar quines puntades tenen previst fer aquest cap de setmana. Tenen un acte de refundació del partit. Quina és la dificultat de tots plegats, tinguin o no un naranjito? Cada passarel·la, només n'hi ha una. Estan tots convençuts que és massa estreta per tants models. I a l'emprovador, a tots els punxen les agulles. Aquest matí esbrinarem quines agulles encara té clavades Convergència Democràtica i quines costures li tiben una mica.